El 1988 ja teníem unes infraestructures ferroviàries deficitàries, què us hem de dir? I us preguntareu, i això què té a veure amb el Batalletàs d'aquesta setmana? Doncs bé, és que aprofitarem la notícia d'una visita d'una locomotora de vapor a finals dels anys 80, però ens fixarem en qui l'explica i qui la presenta. Sílvia Coppolo. La periodista, que ara podeu escoltar als matins del cap de setmana de Catalunya Ràdio, ens va delectar amb una poesia notícia que no sabem ben bé com classificar, sobre la locomotora que va passar per Cardedeu. Com heu vist fa un instant, ja sabeu que us parlarem de trens, però avui no us parlarem d'aquell rumor que diu que potser l'estació de Cardedeu podria convertir-se en un baixador. Ni altre cop us tornarem a repetir l'enorme distància que separa els esglaons del tren de les andanes. Avui la història del tren de Cardedeu serà molt diferent. Veieu-la. No totes les màquines tenen l'encís dels trens. Moltes històries d'amor, d'intriga i de suspens han tingut com a marc d'acció un tren corrent. Novel·les, pel·lícules i cançons ens parlen de 1000 trens diferents perquè a dalt d'un tren pot passar-hi de tot. Un paisatge preciós arriba al punt màxim de vida quan l'atravessa un tren. És un instant. En pocs segons passem d'intuir en la llunyania uns vagons enganxats a una locomotora a contemplar com impassible tot el tren fa la seva via, engega a l'aire un munt de sons que serien estridents si vinguessin d'un altre enginy i desapareix en l'horitzó de la mateixa manera que ha aparegut. Quan s'inaugura una línia de tren es fa una gran festa, perquè el tren, des de sempre, ha estat sinònim de progrés, de comerç, de riquesa i d'obertura. No diríem tota la veritat si oblidéssim que algun cop el pas d'un tren ha provocat desgràcies. És una manera segur massa cruel de recordar-nos la seva autoritat. No intentem mai embarrar-li el pas a un tren. Encara que volgués, el tren no pot frenar a temps. Indefectiblement, ell segueix el curs que prèviament li hem traçat. Deu ser per això, per aquest encant tan especial, que els nens no poden mai estar-se de dir «Mira, ara passa un tren». Com a bon exponent del desenvolupament tecnològic, els trens han anat millorant les seves prestacions. Cada vegada són més ràpids, més còmodes i més segurs. Enrere queden les imatges dels trens de fum o de carbó, que és com familiarment es coneixen els trens de vapor. Han passat molts anys d'ençà d'aquell 28 d'octubre del 1848 que Miquel Biada feia córrer el primer tren d'Espanya de Barcelona a Mataró, i la gent es pensava que era cosa de bruixes. I com si haguessin viatjat pel túnel de la història, aquesta setmana una locomotora de vapor, com les d'abans de veritat, va parar-se a l'estació de Cardedeu. Tothom anava de bòlit comprovant bieles, rodes, caldera... Mentrestant, per les altres vies, ràpids talgos i trens expressos el contemplaven per uns instants encuriosits. Tot d'una, sense saber ni com ni per què, el tren de carbó va escopir una fumera negra i densa al cel i se'n van. I parlant de senyores dels anys 80, què en pensaven els cardedeuencs del 1997 de la mort de Lady Di, la princesa de Gal·les? Entre els veïns que responen a la pregunta hem trobat un cardedeuenc que aquest estiu s'ha desvinculat de la cultura del nostre poble. A veure si el trobeu. Avui ja fa més d'una setmana de la tràgica mort de Lady Di, Diana Spencer, princesa de Gal·les. Nosaltres, Televisió Cardedeu, doncs, volíem seguir aquesta notícia, però no hem pogut desplaçar-nos fins a Londres. De totes maneres, el que farem serà, el que hem fet, de fet, aquesta tarda, ha estat preguntar als cardedeuencs què en pensen de la reacció del poble, de la reacció del poble anglès i, de fet, de tot el món, davant la mort de Diana de Gal·les. Què en pensa de la reacció que ha tingut la gent davant la mort de la Lady Di? Molt bé. Molt bé, molt bona. Era d'esperar una cosa així. Per què?
Perquè aquesta dona ho feia molt bé en tots. Home, exagerat. Ha sigut exagerat. La Teresa de Calcuta o qualsevol nen de l'Àfrica s'ho mereix. Vull dir, realment ha patit com molts accidents de cotxe que tenim aquí al nostre país. O sigui que el que passa és que són persones molt conegudes i bueno, els paparazzi, aquesta gent, doncs, hi guanya molt bé la vida, la gent compra les revistes, és tot un muntatge i s'ha d'explotar al màxim. Hombre, está bien, ¿no? Pero se han pasado un poquito. Porque muere mucha gente cada día, ¿no? Pues no, no lo sé. No he hablado con ellos. Pues mira, creo que hay más de sensacionalismo que de todo, ¿eh? Puede ser una persona muy apreciada, pero ha hecho muchas cosas buenas, pero también sabía utilizar la prensa para lo que quería y le interesaba. Una mica exagerada, però bueno, en realitat era una persona molt popular i llavors doncs, era tan popular i tan famosa que en cert punt és normal. Pues mira, per un cantó ho trobo normal perquè la gent necessita algun ídol i per un altre cantó pues, una miqueta exagerat, la veritat, perquè hi ha molta gent que li passen coses i no tenen tant rebombori, com per exemple la de la mare de Teresa de Calcuta, que han parlat molt poquet, trobo. Exagerada, molt exagerada. Per què? Home, perquè era una senyora que tenia molt carisma, però el mateix carisma tenia també la mare Teresa de Calcuta, no ha tingut tant ressò com la Lady Di, per exemple. Que ho han sentit molt, i nosaltres també ho hem sentit aquí. El que passa que era... Tot ha sigut més doncs, per la popularitat que tenia, per sortir cada setmana a les revistes, i jo crec que ha sigut això. I a més que l'estimaven també. Jo crec que l'estimaven, perquè ha sigut desgraciada, pobra, eh? Jo penso que tothom pensa igual, que ha sigut desgraciada, que el seu marit no l'estimava i tot això. Oh, suposo que malament, no? Dic molt malament. Un problema de cura, tot el mundo. Tot el mundo va muy pesada, de hecho. Claro. Muchas gracias. Muchas gracias.